Bon dia! Bon dia, nens i nines, bon dia, mares i pares, bon dia, mestres. Us porti aquí l'embarbussament número 4, un repte que hem de dir el més ràpid possible. Avui us porti l'embarbussament següent. Senyora, vinc de part de la senyora, que vol saber si la senyora o no senyora de la senyora. Tornem-hi a poc. Senyora, vinc de part de la senyora per saber si la senyora o no senyora de la senyora. S'assembla tot molt, ho sé, poc a poc. Senyora, vinc de part de la senyora per saber si la senyora o no senyora de la senyora. Ara un poc més ràpid. Senyora, vinc de part de la senyora per saber si la senyora o no senyora de la senyora. I rebent. Senyora, vinc de part de la senyora per saber si la senyora o no senyora de la senyora. A veure si tu també ho pots fer. Practica i ens veiem demà per l'embarbussament número 5. Pots enviar el teu embarbussament a bressolacasa@gmail.com. Adéu!